La plaça del Virrei Amat. La plaça del Virrei Amat va ser projectada l'any 1917 com un nus viari que unia el Mental, Horta, els 15 i Sant Andreu del Palomar a través del passeig de Fabra i Puig, que aleshores s'anomenava Rambla de Santa Eulàlia. La plaça s'havia dissenyat en aquesta rambla davant l'església de Santa Eulàlia, però l'any 1931 s'aprova un altre projecte que separa la plaça de la parròquia i la situa a l'altra banda del carrer per connectar també amb Felip II. Tot i que hi ha la idea que eren terrenys de Can Sitjar, de fet les terres pertanyien a una altra masia desapareguda, la Torre dels Anglesos. L'any 31 s'estrena la plaça com una gran superfície sense urbanitzar. Dos anys després rep el nom de Salvat Papasseit, en honor del poeta mort pocs anys abans. Amb el franquisme, la plaça es rebateja per dedicar-la al virrei Amat, el virrei del Perú del segle XVIII, que tenia relació directa amb Can Sitjar. El seu pare i el seu germà van ser propietaris d'aquesta gran casa senyorial. A banda del nom, la plaça també ha anat canviant. La plaça sense urbanitzar es va convertir en una rotonda que afavoria el gir dels tramvies primer i després els autobusos. Va perdre el gran perfil de Can Sitjar a favor d'un gran gratacel i boques del metro. I fa gairebé 20 anys, la plaça es va convertir en una gran illa peatonal que s'estén fins al carrer de Felip II. Aleshores s'hi van instal·lar, a més, els tres elements característics de l'espai: la pèrgola, la font i els diapasons de Nou Barris.